però molts i moltes perdem els nervis al volant, no sé si vosaltres... Nervis o alguna cosa més. Si traieu allò el pitjor de vosaltres, fixeu-vos en aquestes imatges. El que va començar com una discussió de trànsit va acabar en una agressió amb cops de puny i vidres trencats. Veureu com dos individus intenten que el conductor de l'altre vehicle surti del cotxe per la força. Són imatges esgarrifoses, molta violència. Això ha passat aquesta setmana a Granollers, a les 5 de la tarda. Jo crec que més o menys tothom ha presenciat alguna situació d'aquestes violentes de trànsit, de prop o de lluny, i fa patir, realment. Per això convidem aquí a la taula de l'Altaveu l'Àlex Requena, professor d'autoescola. Benvingut, Àlex, com estàs? Hola, molt bona tarda. Que moltes vegades t'hem tingut a través de la pantalla, fent diversos exercicis, i avui volíem que fossis aquí. D'entrada, saber com us quedeu. Això, si creieu que hem normalitzat aquesta violència al volant, si creieu que tenim un problema amb això. Que no tenim la prevenció, que no som conscients. Quan tu vas al volant i li estàs dient alguna cosa a algú, tu no ets conscient de que tu no estàs sent tu mateix i que segurament l'altre en aquell moment tampoc serà el mateix i que això genera unes situacions. Jo, per la feina que faig un esforç perquè tinc al cap totes les vegades que he informat de qüestions de trànsit que acaben amb morts. Però i quan m'ha passat que em persegueixin, fa anys, me'n recordo que era bastant, feia poc que tenia el carnet, i bé, potser no vas fer bé una sortida a la rotonda, però i et van perseguir? Em van perseguir pel centre, en aquest cas estava a Reus, i em va perseguir un cotxe, era molt tard, sortia de treballar molt tard, i em va estar perseguint una estona, i clar, arribes a un punt de dir, però és que què faig? Me'n vaig directe als Mossos perquè, clar, allí no em seguirà, i va deixar de fer-ho, però jo recordo molta vulnerabilitat en aquell moment de dir, clar, arribaves a un semàfor i pensava, baixarà del cotxe i no li he fet res. I que la gent escala a vegades també en situacions de violència que tu mires fredament i dius, però per què estaven discutint? Però això és la motxilla de cadascú. Si era només que ha sortit i l'altre no va sortir, i acaben, al final, així, a bufetades o pitjor. Quina és la percepció dels professionals? És com la condició humana més primitiva i que a sobre la justifiquem. Ho he fet, però tenia raó. Perquè se m'ha creuat. Se m'ha creuat. No ha posat l'intermitent. Qualsevol cosa. Els cotxes d'autoescola, se li ha calat el cotxe. Cala el cotxe i ens piten, ens insulten. Clar, ho patiu fins i tot més que els cotxes normals, perquè... Sí. I, a més, tenim el problema de que hem de ser l'exemple, no? Però, clar, l'exemple de què? Sí. I vosaltres, no? Ens diuen de tot. És terrible. La veritat és que l'agressivitat de les persones, i hi ha factors quan arribes tard, quan fa molta calor, hi ha moments d'estrès, la situació personal de cadascun és un motiu per treure tot el foc que tens dintre. Jo sempre ho dic, quan et treus el carnet o quan condueixes, és com el gran hermano. Surt el millor de tu o el pitjor. I és terrible, Jo tinc la sensació a vegades que és una mica com el futbol, que la gent va, al futbol, on descarrega i diu les barbaritats que mai diria en condicions normals, al cotxe i al futbol. Em fa la sensació, de veritat. Sí, potser és el mateix efecte, Mira, li hem preguntat a un psicòleg expert en psicologia de la mobilitat, que és el Ramon Minoves, a veure què hi diu. Per passar aquesta violència física i verbal, aquí també s'ha de veure l'estat de la persona com està, com gestiona les emocions, i a partir d'aquí, si hi ha molta pressió, i una persona se sent molt pressionada per l'entorn, per l'ambient, per les seves necessitats més peremptòries, és quan es pot fer un salt a una hostilitat, i aquesta hostilitat primer pot començar sent verbal i més tard acaba podent ser física. Àlex, des de les autoescoles hi ha alguna cosa a fer per educar els futurs conductors i conductores? Bueno, és que això es fa. A veure, fem un treball pedagògic d'harmonia, de col·laboració, de comprensió entre tots, perquè a l'alumne també li passa, A l'alumne, depèn quin alumne tens, els hi passa. Que ja els veus que són agressius? Sí. Així surt, però... Home, doncs suspès directament, si va a l'examen. No, però si són moments. Hi ha alumnes que són meravellosos i de sobte passa alguna cosa i és... I aquest, no sé què, i aquest... Digo, tranquils, respirem, perquè si no... Si comences així... Jo estava aterroritzat quan em treia el carnet, Jo anava allà, m'ha agafat al volant. Tenia un molt bon professor, això sí. Ens hem fet bastant amics, però malauradament, estava aterroritzadíssim. Aquest cas que veiem no és ni molt menys el primer cas d'agressió al volant.
Rebeca, i recordem un cas molt greu. Va haver-hi un cas, a més, que es va jutjar l'any passat i que és això d'aquestes conseqüències de les coses que fas que no penses que puguin acabar així. Llavors, aquí estem veient les imatges. Era un taxi i una motocicleta, havien tingut una discussió, el conductor de la motocicleta estava enfadat perquè el taxi l'anava apretant per darrere, llavors es baixen, el taxista primer increpa el motorista acaba clavant-li un cop de puny al taxista, el taxista cau al terra, rep un cop al cap i es mor. És veritat que això després arriba a un judici i el judici sí que considera que no es mor del cop de puny, sinó del cop que es dona al terra i acaba amb una multa. Però la conseqüència final d'una discussió clàssica de que vas amb un cotxe darrere que et va apretant, doncs acaba això, amb una persona al terra i morta per una discussió de trànsit. Tenint en compte, a més, els taxistes que ens passen, com els conductors d'autoescola, els professors, hores i hores a la carretera, no? Sí, sí. Amb la qual cosa es van trobant situacions contínuament d'aquestes. És fàcil trobar-te un dia algú que fa alguna cosa. A tu o al teu entorn. Tu vas per passeig de la zona franca i de sobte un cotxe ha tancat a un altre i es baixen dos amb dos pals i li trenquen el cotxe sencer. Jo això ho he vist. Ostres. Ho he vist. Però això és aprofitar una situació. Vull dir, no em puc creure que no siguem capaços de controlar això, no? Vull dir, al final jo crec que estem sobrepassant i hi ha gent que jo crec que se n'aprofita per deixar-se anar. Bé, que necessitarien anar a teràpia i com que no van a teràpia psicològica, doncs qualsevol excusa, com dius, és bona, no?, per deixar anar tota l'agressivitat, no? A mi em sorprèn molt conductors amb fills. Conductors amb fills que porten els fills darrere i un exemple. I estaven embogint. I jo alguna vegada he dit, escolta, que portes el teu fill petit darrere, no? Bé, és que malauradament crec que ens han educat. És que, Àlex, no sé si tu, però crec que molts pares tenen aquestes actituds i tu ho has vist i ho has normalitzat. Per això us preguntava si ho havíem normalitzat una mica, Bé... Clar, és que està passant... És que, clar, dèieu lo del futbol i és el mateix. Aquest nano que al camp de futbol és agressiu, mires cap a la graderia i veus el pare que és molt agressiu. I hi ha dues coses que uneixen una cosa i l'altra, que són dos jocs on majoritàriament són homes. Tant el futbol... Gràcies que ho diguis, molt bé, Àlex. És veritat, tant el futbol com la conducció, és veritat, són espais molt masculinitzats. A més, normalment, amb aquella cosa testosterònica de jo dic el meu equip fins a la mort i el meu cotxe ningú em dirà si condueixo bé o malament. Quan és una dona la que avança un home a la carretera, l'Evelyn sempre ho ha explicat aquí, i persecucions d'aquestes, i et comencen a fer llums i coses perquè li fa com més ràbia que els avanci una dona. Bé, anem a una altra problemàtica relacionada, en aquest cas amb les autoescoles, i és que hi ha més de 85.000 catalans i catalanes pendents de poder treure's el carnet perquè no hi ha examinadors, Àlex. Sistema col·lapsat des de fa molt de temps, oi? Sí, ja fa més de 13 anys que estem col·lapsats i això no millora. Es fan coses, però són tapats. Al final no s'aconsegueix el que es persegueix, no? I es treballa molt, És veritat que des de les federacions, des de les confederacions d'autoescoles, s'està treballant en aquesta direcció. Però, clar, parlem d'una administració que és un elefant molt lent i que qualsevol cosa que fan no acaba de funcionar. I aquí a Catalunya, per exemple, el problema és que els examinadors que venen, com les oposicions són estatals, no es volen quedar. Quan arriba als 2-3 anys demanen tornar a casa. Per què? Perquè si jo visc a Màlaga o visc a, no sé, és que a Múrcia, doncs què passa? Que amb el sou de funcionari visc molt millor allà, les condicions de l'habitatge són molt millors. Quines condicions té un examinador d'autoescola? De mitjana? Jo no sé ara mateix els sous que tenen, això suposo que al portal de transparència es pot veure, però és un funcionari. Tampoc cobren una barbaritat, és que no podem dir que són privilegiats, pobrets, amb el treball que tenen, i amb el mal mirats que estan, no tenen un sou per dir, és que clar, que aguantin. No aguanten. I llavors prefereixen tornar a casa seva, on viuran millor, perquè quan venen, per exemple, a Barcelona, han de viure llogant habitacions, per exemple, i han de deixar la família allà a la província. Llavors diuen, no, jo no aguanto, i torno. Què hauríem de fer? Potenciar que l'examinador sigui d'aquí. Per què? Perquè no se n'anirà. Bé, doncs potser haurem de millorar les condicions o alguna cosa, perquè si no seguirem amb aquest tap que es va a fer cada vegada més gros, no? Una positiva, a mobilitat. Els accidents mortals baixen a Catalunya. Posem dada positiva relativament, perquè ja sabem que d'accidents haurien de ser 0. Doncs aquest primer trimestre de l'any s'ha reduït un 45%. Parlem de 22 morts a les carreteres catalanes, 18 menys que feia un any. I aquí també destacar que les carreteres ara mateix on hi ha més sinistres continua sent l'AP7, C25, és a dir, l'eix
transversal, C26 i també la Nacional 340. Això sí que no acaba de canviar. I ara atenció a aquestes imatges d'un camió que ha estat a punt de volcar a la carretera de Fraga a Seròs. Direu, no sé per què, si la carretera està perfecta, no? És increïble com està el mal estat de l'asfalt. El vehicle, doncs això, perd el control mentre va circulant en aquest tram tan deteriorat, on fa molt de temps que reclamen reparacions reiteradament. Però no cau de miracle, no? Bé, imatge que per sort ha acabat bé.